Com puc configurar el mòbil per rebre les alertes? Les alertes de protecció civil són missatges que rebem immediatament al nostre telèfon mòbil, quan ens trobem en una zona on hi ha una emergència greu i quan calgui donar instruccions a la població perquè es protegeixi. Així és important que comprovis si el teu mòbil està configurat per rebre-les. La totalitat de telèfons mòbils amb connexió de dades tenen la capacitat de rebre les alertes de protecció civil quan estiguin degudament configurats. Hi ha telèfons que tenen activada per defecte la recepció de les alertes. Aquests dispositius són els que tenen Android 11 o superior i iOS amb 15.6 o superior. Si no ho tens disponible amb aquestes versions, t'ajudem a configurar el mòbil. Samsung. Obre el menú de configuració. Selecciona Aplicacions i notificacions i selecciona Missatges. Selecciona Notificacions i un cop al menú activa l'opció Alertes d'emergència. Motorola. Obre el menú Configuració. Selecciona Sons i un cop al menú selecciona Alertes d'emergència. Activa les opcions Alertes extremes i Alertes d'emergència. Xiaomi. Obre el menú Configuració. Selecciona Targeta SIM i xarxes mòbils i tria l'opció Més. Activa les opcions Alertes extremes i Alertes d'emergència. Huawei. Obre el menú Configuració. Selecciona Sons i un cop al menú selecciona Més paràmetres de so. Selecciona l'opció Notificacions mòbils. Un cop dins el menú, activa les opcions Alertes extremes i Alertes d'emergència. LG. Des de la pantalla d'aplicacions, tria Alertes de difusió. Selecciona Menú i tria l'opció Configuració. Activa totes les opcions. Sony. Obre l'aplicació de missatges. Selecciona Configuració i un cop al menú selecciona Informació d'àrea. Selecciona On. Alcatel. Obre el menú principal. Selecciona Missatges i un cop al menú selecciona Opcions. Selecciona Configuració i un cop al menú selecciona Informació d'àrea. Activa l'opció Missatges locals. iPhone. Obre el menú Configuració. Selecciona Notificacions i un cop al menú desplaça't al final de tot per activar l'opció Alertes d'emergència. Altres. Obre el menú Configuració. Selecciona Més i un cop al menú selecciona Alertes d'emergència. Activa les opcions Alertes extremes i Alertes d'emergència.